El Granollers avui el programa magazín de Ràdio Granollers dedicarem els propers minuts a parlar d'art, perquè la Galeria Artemisia de les Franqueses del Vallès inaugurarà demà l'exposició retrospectiva del pintor granollerí de naixement i actualment veí de les Franqueses del Vallès, Ramon Bofill. Ramon Bofill és un artista veterà molt reconegut a Granollers. Aquesta exposició fa un repàs a la seva carrera artística. Al Granollers avui entrevistarem aquest pintor per conèixer més de la seva figura i trajectòria. Ens hi donarà per un cop de mà la nostra redactora Elisenda Coquet. Molt bon dia. Hola, bon dia. Qui és Ramon Bofill, Elisenda? Doncs Ramon Bofill és un d'aquells pintors tan actius als anys 70 i 80, dels quals havíem vist nombroses exposicions. És dels grans de Granollers d'una època en què les sales d'exposicions i galeries tenien molta activitat expositiva i comercial. A tall de biografia, Paco, direm del senyor Ramon Bofill, que va néixer a Granollers l'any 1936, en concret a la casa de Can Charlet de Can Bassa. Es va iniciar en la pintura l'any 1953 estudiant a l'estudi de Vicenç Casals Grau. El 1956 es va convertir en deixeble del pintor Amador Garrell. L'any 1962 va ingressar a l'Escola d'Arts i Oficis de la Llotja a Barcelona i va cursar estudis del natural al Cercle Artístic de Sant Lluc. I l'any 1963 va ingressar a l'Agrupació d'Art de Granollers. Ramon Bofill ha fet nombroses exposicions. La primera va ser l'any 1974 a la Sala Sant Jordi de Granollers. A partir d'aquí va fer exposicions a l'Acadèmia de Belles Arts de Sabadell, la Galeria Les Voltes de Cadaqués, el Carme de Vic, les Espai BM, la Sala al 4, la Galeria BM, el Casino i el Museu de Granollers i la Chrysler de Barcelona, entre d'altres. També ha participat en exposicions col·lectives al Centre Internacional d'Art Contemporani de París o al Museu Industrial del Ter de Manlleu. Al llarg de la seva carrera ha guanyat el primer premi d'alguns concursos de pintura i les medalles del concurs de pintura de Palau i de Caldes de Montbui. L'any 1983, Ramon Bofill va fundar i il·lustrar la revista d'art Vernissatge. La va fundar juntament amb el crític d'art Joan Sala Vila. Ramon Bofill fa pintura de tall impressionista i figurativa i treballa diverses tècniques: oli, gravat, dibuix, pastel, aiguafort i aiguatinta. També ha escrit llibres com Paisatges d'infantesa, Amics meus o L'eixida. Molt bé, Elisenda, gràcies per aquest punt biogràfic del nostre convidat, el senyor Ramon Bofill. Molt bé, de res. Ens quedem amb ell. Senyor Bofill, molt bon dia. Bon dia. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Molt de gust. I dedicar-nos aquests minutets al Granollers avui. La mostra que inauguren demà és fruit d'una col·laboració, com dèiem, entre la Galeria Artemisia i l'Ajuntament de les Franqueses. Li fa il·lusió aquesta exposició que han titulat Retrospectiva? Sí, molta, perquè ara ja feia dies que no es posava i vaig trobar aquesta galeria amb la Cristina, que és una excel·lent directora. I bé, ja ho tenim en marxa. Demà s'inaugura i a veure què serà. A veure que, com funciona. Ja, com funciona. Qui ha fet una mica la selecció de les obres i quins han estat els criteris que han seguit? La selecció l'hem fet entre tots dos, entre la Cristina i jo. Va venir a l'estudi, vam triar més o menys el que volia i hi ha una mica de tot. Quins criteris? Heu seguit una mica perquè sigui realment una... És una retrospectiva. Hi ha obres bastant antigues, hi ha obres d'ara mateix. Per exemple, la que és molt nova, l'última, és una obra amb tinta xina. Simplement amb tinta xina. És una mica conceptual. Després hi ha olis impressionistes, hi ha dibuixos, hi ha pastels, hi ha gravats, hi ha linografies. Sí, sobre l'inòlim, que això ho faig sobre una planxa de linòlim, que ho va inventar el Picasso, això. És una planxa perduda. O sigui, es diu a planxa perduda perquè tires diversos colors, els que siguin, i al final l'últim és el negre, no? Va sobreposant un color sobre de l'altre. I la planxa es va destruint, perquè amb la gúbia vas buidant tot el que vols d'aquell color. Clar, sí. I llavors i, al final acaba buidant. Al final queda la planxa amb el negre i prou. En el punt biogràfic ens ho deia la nostra companya Elisenda, vostè va néixer a Can Charlet. A Can Charlet, sí.
Els paisatges dels afores de Granollers, de Palou, van ser potser el primer que va pintar? Sí, de fet sí, va ser els primers. Canovelles, Llerona, els marges de Llerona, que per cert n'hi ha a l'exposició, i per aquí va, i el Montseny. Té potencial paisatgístic la nostra comarca, el nostre territori? Sí, Déu-n'hi-do. Aquí, a Granollers, hi havia hagut doncs, el Barranc, per exemple, el Puig i Perutxo, havien estat per aquí a la vora, a Montornès, el Puig i Perutxo havia pintat molt. Qui més? Bueno, el Torrobadell, que ja és mort, el Serret, i tots aquests, doncs, havien participat molt amb el paisatge d'aquí. La Plana del Vallès, eh? La Plana. Al llarg d'aquesta vida dedicada a l'art, què diria vostè que és el principal que ha fet? Bueno, el principal, jo no podria triar un caire de l'art, perquè a tots m'hi trobo bé, o sigui que el que interessa és que hi hagi emoció. Si no hi ha emoció no es pot fer una obra d'art. I a vegades em pregunten, tu amb quin et trobes millor? Jo em trobo bé amb tots, o sigui, amb tots, eh? I el que passa que amb el temps evoluciona, esclar, tothom evoluciona, no? Però vaja, l'emoció és el principal quan pintes. Què l'ha portat a treballar amb tècniques i temàtiques tan diverses? Sí, és que m'agrada provar-ho tot. I les tècniques no es pot comparar un gravat amb un oli, per exemple, no? O una aquarel·la amb una linografia. O sigui que cada tècnica has de saber-ho. I quines són les que li han interessat més o s'ha sentit més còmode? Amb tots m'hi trobo bé, jo m'agrada tot, sobretot el dibuix, per exemple, el dibuix és molt important. Si no hi ha dibuix, és clar, malament després, no? Encara que quan jo pinto, diguéssim, pinto directament ja en pintura, no dibuixo. Sí que dibuixo, però dibuixo ja amb el pinzell i el color. O sigui que, bueno, és així. Diuen els que coneixen la seva obra que vostè és molt minuciós treballant. Home, no sé, potser sí, però hi ha pintures que no són massa minucioses, per exemple aquesta aquarel·la, que és molt de moll en moll, això està pintat de moll en moll, que no hi ha detall aquí, no hi ha detall dels arbres i de lo que sigui. Depèn. Esclar, jo vinc del camp de... Jo havia treballat amb l'arquitectes i feia il·lustració arquitectònica. Havia treballat amb el Martorell Buigues Mackey i al final vaig començar a fer perspectiva per bastants arquitectes. Ara allà sí que has de ser minuciós i has de plasmar el que mana el plano. Està pintant actualment? Encara sí, pinta? Sí, pinto, sí, a l'estudi. Baixo baix i pinto com puc. Ha fet més vida a Granollers o a les Franqueses? A Granollers, sí. A Granollers és sí, la seva... De totes maneres, sí, ara sempre Granollers és allà on visca les Franqueses fa ja potser 25 anys, però normalment la vida social de les Franqueses no la visc gaire, perquè tinc tendència a baixar a Granollers. Ens interessa també repassar una mica amb vostè les diverses èpoques que ha viscut l'art granollerí. Ens ho deia també en l'apunt biogràfic. A finals dels 70 i tota la dècada dels 80, principis dels 90 fins i tot, hi havia una gran activitat expositiva a Granollers, oi? Vostè la va viure de ple. Sí. Jo havia exposat amb tots aquests que he dit, amb el Serret, amb el Torrebadell, amb el Vinyeta, havia exposat amb ells i havia sortit a pintar. Sí, hi havia molta activitat. Quan va ser que fins i tot va fundar amb Joan Salavila la revista Vernissatge? I què tal va funcionar aquella experiència? Sí, això a mi em va interessar perquè bueno, li vaig proposar amb ell i sí, vam decidir fer-ho, no? I vaig fer doncs, un dibuix, que hi ha un dibuix a la portada. Després jo em dedicava a fer un retrat a cada personatge, per exemple el Mador Garrell, el Comella, tota gent, i ell els hi feia l'entrevista. Després omplíem, si podíem, amb algun anunci, que era molt difícil això, però bueno, vam fer uns 18 números i després es va acabar, perquè és molt difícil això. És difícil tirar endavant. Tirar endavant una revista així. Com veu ara el panorama artístic de Granollers? Home, ara amb això de l'ordinador, amb la pintura aquesta, diguéssim, visual, com se diu,
Per ordinador? La pintura, sí, la pintura que es fa ara... Visual. Virtual. Virtual, sí, amb l'ordinador, doncs, que es fa bastant això ara. Però, esclar, jo trobo que hi falta passió aquí, perquè davant d'una tela i el pinzell i els colors és molt diferent que fer-ho amb un ordinador i amb una pantalla. No sé, a mi no em acaba de convèncer. Sap, de tota manera, no?, que actualment hi ha estudis de batxillerat artístic a Granollers, a l'Institut Salvestí i Bellera. Què li sembla això? No. Doncs sí, ja ha introduït dintre del que és... O sigui, d'aquest sistema. Batxillerat, dintre del que és el batxillerat, l'estudi artístic. No ho coneixia, no. A més de pintor, també ha escrit llibres. Sí, volíem destacar una mica aquesta faceta. Sí, i ara n'ha reeditat un, Paisatges d'infantesa. Sí. Per què? Aquest Paisatges d'infantesa és l'últim que he fet, que de fet ja, el primer ja era aquest, amb el mateix títol, el que passa que ara l'he ampliat, no? Sí. I després m'ha agradat molt explicar la meva infantesa, de 0 a 15 anys, i d'allà on te venia. Les meves arrels són pageses. I els meus avis, el meu avi patern, va sortir de Can Bofixic de les Franqueses, que ara és el Pedregà. És un restaurant. I això ja ho explico aquí. D'allà van anar de Masovers a Sant Martí de Provençals, a Barcelona, i d'allà van anar a Samalús, en una casa de Can Massaguer, una casa de pagès, fins que es van traslladar a Can Cristòfol d'aquí de Vall d'Ariof, que ja també ha desaparegut. I això és el que ens descriu una això mica... Això ho explico al començament, sí. I el meu pare, quan vaig néixer aquí a Can Charlet, quan es va casar, sí. Ha escrit altres llibres. Sí, he escrit aquest, Dissabtes Pictòrics, que això és un resum de cada dissabte quan sortíem... Sortia a pintar. Al grup 3 més X, que sortíem a pintar, i jo explicava una mica el dia, no? El que fèiem, el que pintàvem, el que menjàvem, etc. Què el porta a escriure? No sé, una mica aquesta vocació. No sé, perquè jo em costa molt d'escriure. Vostè deia, soc un lletre ferit. Em costa més escriure que dibuixar a mi. Però, mira, vaig començar i vaig agafar-hi afició, mira, una afició. Aquí em vaig fer un que és com una aventura, que és l'eixida. L'eixida, que a Granollers hi havia moltes eixides, per exemple. Jo recordo una eixida a casa de la meva tia, d'aquí al barri del Ninot, se'n deia, més amunt dels Frares, que, esclar, eren unes eixides petites, que hi havia un pou de mitjancer que donava a la casa de darrere, que donava al carrer Corró. I jo vaig escriure una aventura en aquesta eixida. O sigui, sí, me sento en un banc a llegir... No només llibres, diguem-ne, biogràfics... No, és com una aventura, sinó també de ficció, no? Sí, de ficció, sí. És com una petita aventura, sí. Déu-n'hi-do, quina activitat, eh? Sí. La pintura, l'escriptura... Sí. Doncs bé, ens hem quedat sense temps, senyor Bofí. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Li desitgem que vagi molt bé l'exposició de les Franqueses. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vostè. Hem de dir que hi actuarà el grup de jazz Raport i serà demà divendres a 8:45 del vespre a la Galeria Artemisia del carrer Sant Pons 65 de Corró de Vall. Sí. Li tornem a repetir. Gràcies per estar aquí amb nosaltres i molt bon dia. Moltes gràcies. Bon dia.